Plaça Roja de Moscou, les 7 del matí. Però què és això? Això entra a la visita? Que estrany! No m'ho havia trobat mai a l'itinerari. Però què és això? Oh! Déu meu! Quin sol! Auxili! Platja de Santa Mònica, a les 11 del matí. Que m'ofego! Tranquil·la, que ja et salvo. De cap manera! Vull que em salvi en David. Un factor de 1.000? No val la pena anar a la platja si no et pots posar morena. La, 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 la. Hola, David, no t'hi sabia per aquí. Ostres, m'encanta. Què dius? És horrible. La pressió em bloqueja. La pressió? Sí, a l'institut fan una exposició de pintures i vull dur la meva millor obra. Uah! No ho sabia, que t'agradessin les exposicions d'art. A mi m'encanten, sobretot les artístiques. He vingut a la platja a veure si m'inspirava. Però no hi ha manera. Tant de bo pogués trobar algú o alguna cosa amb una imatge ben expressiva. Vaja, quina casualitat, perquè resulta que jo tinc la imatge que busques. Clover? No et toca recollir diners pel teu fons de protecció dels cabells? Mandy, quina sorpresa més desagradable. Tot i que m'encantaria continuar intercanviant floretes, m'han dit que en David necessita una model. I jo, la Mandy, sóc precisament la model que li convé. Ha! Pel que es veu, no t'han dit que en David m'ha triat a mi de model. Però... I doncs? Mireu, us agraeixo l'oferiment, de debò, però potser primer hauria de saber què busco exactament. No us vull fer perdre temps. A mi no em fa res perdre el temps amb tu. Em triarà a mi. De cap manera em triarà a mi. Dic que a mi. Ni t'ho pensis. Portes uns cavallots que semblen de gos. I tu tens mal alè. Sam, Àlex, no us ho creureu. En David vol pintar un quadre i m'ha demanat que li faci de model. Gairebé m'ho ha demanat, vull dir. Això vol dir que no t'ho ha demanat? No, no encara, però qui sap? Que emocionant, gairebé. Si ja està fet, només cal que inspiri en David i solucionat. A veure, la bellesa la valora molt, però això rai. Aquesta conversa m'està carregant més que els nachos. També he sentit que en David deia que li agradava la subtilesa. Qui sap què és això? És tot joc de canells. Has de clavar un cop sec, mira. Hola, noies. Hola, qui l'ha fet, aquest retrat seu? Doncs un agent secret que es treu un sobresou fent d'artista secret. No m'estranya que ho guardi en secret. Mireu, aquesta és la missió. Com podeu veure per les zones ressaltades en vermell, s'estan produint un seguit de fenòmens atmosfèrics devastadors a Rússia i també a Mèxic. Potser hauríem de començar per Mèxic. Em mereixo uns bons nachos. A mi també és el lloc, sempre que les dones tinguin bona imatge. Doncs mira, si les matrioixques t'agraden, tindràs exactament el que em demanes. Oh, ens enviarà a Hawaii? Niet, ens n'anem a Rússia. Da, però tranquil·les, que us donaré una pila d'aparells innovadors, tot i que una mica perversos. Us presento l'esprai pel mal alè de nitrogen líquid, l'assecador superpotent Tornado 3000, unes lents de contacte de rajos M, un ZRX, un zoomdicador de rajos X i el vostre preferit, la Boost. L'aparell bussejador d'ús submarí dissimulat, si ja ho sabem. Així m'agrada, un excel·lent per totes. I un MZR. I sobretot no us deixéssiu pas l'FBA. L'FBA? Fins ben aviat. Com pot ser que hi hagin caigut? Plaça Roja de Moscou, la 1:20 del migdia. En Jerry s'ha descuidat de dir-nos que quedaríem glaçades a Moscou. No et
queixis. Jo esperava trobar una nova imatge interessant, però l'únic que m'inspira tot això és un canvi total. Encantat de conèixer-us finalment. Soc en Bob, m'han dit que us trobaria aquí. Poseu-vos aquestes ulleres. Són unes Laserban i us protegiran els ulls d'aquests rajos tan intensos. També s'ha descuidat de dir-nos això. A nosaltres tu sí que ens coneixes, però com ho sabem que ens podem refiar de tu? En realitat et dius Bob? Bob? També sóc agent de la BUP, com vosaltres. I Bob és el nom en clau d'un agent amb molt més cervell que músculs. Sempre he preferit un bon cervell. Ja, mireu, no tinc ni la més mínima idea de quina substància deu provocar aquest forat als núvols. Potser et puc ajudar. Ui, he pitjat el que no tocava. És increïble! Ni tan sols m'he adonat que l'engegaves. No l'he engegat. Només que agafi una mostra d'aire. Ja està. Li enviaré digitalment a en Jerry. De seguida tindràs una resposta. Esclar, potser el que vol en David és això. Un estil únic. Amb un barret pelut d'aquest segur que em demana que li faci de model. Oh! Protector solar Supertone? Que estrany. A Los Angeles en vaig veure un anunci. Tot i que em toca molt el sol, no em cremaré. No sóc com aquests inútils. Jo em poso el protector Supertone. Sí, digui'm què hi ha. Doncs, segons sembla, hi ha moltes substàncies químiques flotant sobre Déu. I què ho deu fer, això? El nivell de radioactivitat és molt alt, per tant, Deu ser obra d'alguna mena de làser atmosfèric solar. just a la fusta. L'únic que sabem és que la major part de la potència del làser prové de la costa d'Alaska. Un lloc que hauríeu d'anar a investigar ara mateix. Un míssil us passarà a buscar de seguida. Bona sort, noies! No perdeu les Laserban ni tampoc el contacte! Costa d'Alaska, a les 3:20 de la tarda. Ostres, quina calda que fa, no? Només de dir això el sol ja m'ha cremat tota la llengua. Doncs no obris la boca i comença a buscar d'on surt el làser abans no faci un forat més gros i acabem rostides, literalment. D'acord, ja busquem. El que s'ha inventat aquest protector solar ha triat el moment perfecte. Sí, precisament ara que passen aquests fenòmens estranys. Teniu tota la raó. És massa perfecte i tot, de fet. Àlex, a quina temperatura estem? A 45 graus. Ah, 50! No, 55? Potser n'hauríem de comprar abans no sigui massa tard. Ara ja és massa tard. No puc moure els peus! Jo tampoc! Hem de trobar la manera de refredar aquest quitrà bullent. Vinga! Salteu! Aquí dalt no hi ha perill. D'això no se'n pot dir un raig d'esperança. En Jerry s'ha descuidat de dir-nos que l'enemic és el sol. Ens ha anat de poc. El millor que podem fer és seguir el rastre del làser i descobrir qui hi ha darrere de tot això. Tenim alguna llanxa a la vora? Doncs ara que ho dius, També funcionarà si demano vestuari nou?
No ho crec pas. Oceà Atlàntic, les 6 de la tarda. Mireu, surt d'aquell vaixell. Home, com a mínim busquem un dolent amb bon gust. Tant de bo aquests goril·les fossin dels nostres. Potser descobriríem per qui treballen si veiéssim què és el que transporten en aquestes neveres. És hora d'agafar l'abust. S'inspiraria en David amb la meva nova imatge d'extraterrestre? Doncs no sé per què, però diria que no és la imatge que busca. Metall? Si el fons fos de vidre seria molt més fàcil espiar. Per això hem dut les lents de contacte de rajos M. Semblen pots del protector Supertone. Això vol dir que els fabricants de Supertone hi estan embolicats. No té ni cap ni peus. Com pot ser que es preocupin tant per protegir-los dels rajos de sol i facin forats a la capa d'ozó? Ah! Correm, vull dir, nadem! Algues? Ara ja sé que és un sushi. Aquest cop ja ho veia tot perdut. Ara ja sé que és un sushi premsat. Sí, noia, ho tenim molt cru. Oh, i tant. Escolta, no podries abaixar una mica el llum? M'estic rostint i no crec que em vulguis veure encesa. Hola, senyoretes. No esperava tenir cap visita sorpresa al Tamar. Em dic Sol Brillant. Sol brillant? Això és un nom o la previsió del temps? Ets la supermodel del Supertone. Com l'has aconseguit, la feina? Doncs podríem dir que la meva carrera va començar quan vaig guanyar la primera corona, Miss Bronzejada 1985. També has guanyat un concurs. Prou parlar de mi. Vull saber qui sou i què hi feu rondant el meu vaixell d'amagat. Doncs jo vull saber per què forades la capa d'ozó. Doncs mira, resulta que és la manera més senzilla de fer sortir el sol. I com més sol fa, més es ven el meu protector solar. A més de guapa, llesta. Ets la Miss Perversió del protector. Perversa? Si jo sóc perversa, com en dius dels amos de bronzeja't que em van despatxar quan em va sortir la primera arruga? Hi ha gent amb moltes penques, però potser ja és hora que ho superis, no? Mai! Vull que la gent es posi tan i tan morena que només puguin salvar la pell si compren la meva marca de protector solar a un preu exageradament car. Per sort, gairebé ja ho he aconseguit. Només he fet servir el làser al 10%. Avui al vespre el posaré a la màxima potència. Us en puc treure algun de directe de fàbrica. $500 cada un. Ho sento, m'he deixat el moneder. Bruce, Sly, emporteu-vos aquestes espies del meu vaixell per sempre. Perdona, però és que si ens deixeu al mig del mar, aquests rems els haurem de menester. Si jo fos al vostre lloc, m'amoïnaria molt més pel forat. Què voleu que us digui? No n'hi ha pas cap de forat. Tens raó, però ara n'hi haurà dos. Li podries dir al xef que sóc vegetariana? No són per vosaltres, sinó pels taurons. Au, va, no s'atiparan pas amb 2 trossets de carn. No, però amb 2 trossets de carn i 3 espies tafaneres potser sí que s'atiparan.
Quina decepció. La Sol Brillant no és la model que m'imaginava. Quan hagis superat la fase de l'ídol caigut, ens podries ajudar a tapar forats. Ei, escolta, els podríem tapar amb aquesta nevera, no? Bona idea. Ara te la porto. Ai, quito! Àlex! Ajudeu-me! Gràcies. Per un moment m'he pensat que se'm cruspia. Potser encara se'ns cruspiran a totes. No pas si podem fugir. Adéu, nois! Ui, la Sol Brillant ja ha augmentat la potència. Està a un 40% i va pujant. No tenim gaire temps. Pollussos! Em pensava que us havia dit que us desempalleguéssiu d'aquestes espies. Ens n'hem desfet. Així aquestes que venen cap aquí deuen ser fantasmes. Els fantasmes no m'agraden. Són els tanoques atractius com tu els que donen mala fama als genis atractius com jo. Vull que les elimineu! La Sol Brillant envia els seus homes cap aquí. El làser ja està al 60%. No, al 70%! Hem d'actuar de pressa! Això és pels forats de la barca! I això és pels entrecots. La cosa millora. Això és... Per mi, m'encanta estabornir els dolents. Et porto? I doncs, ara què? Està al 80%. Ui! Vinga, noies, hem de trobar la manera d'aturar-lo. No crec pas que només mirant-lo el puguem aturar. No, Però potser podem aconseguir que el làser miri cap a un altre costat. Clover, ens pots baixar més, que puguem agafar la tapa de la nevera? ara mateix. Mira que n'ets de tossut. Gràcies. Ara ens hem d'acostar tant com puguem a aquest làser. Ostres, si en Jerry ho hagués vist, n'estaria tan orgullós. Ben fet, noies. Estic molt orgullós de vosaltres. Hòstia, brutal! Jerry! Com ens ha trobat? Hola, noies. Sort que portàveu les Laserbands. I he posat un dispositiu de seguiment per si necessitàveu ajuda. Has vingut expressament de Rússia per ajudar-nos? Que amable que ets. És la seva feina. Oh, la Sol, amb els taurons. Ajudeu-me! Auxili! Hòndia, quina cara. Se't fon la cara? Sí, són molts anys prenent el sol, però s'han d'agafar les feines de model que es troben. Doncs vas a un lloc que no en trobaràs cap. I que consti una cosa, amb el maquillatge no pots amagar com ets per dins. Ai, ara que hi penso, he de tornar a l'institut volant. Institut de Beverly Hills, les 9:55 del matí.
David, vols veure com sóc? Doncs... Pobre Clover, no t'ha tocat. Toca el 2. Mira, David, al començament volia posar per tu perquè m'agrada posar, ves? Llavors m'has dit que buscaves una cosa més autèntica i per això he vingut, però he fet tard i em sento tant. Frustrada? Sí, jo també. Tothom s'hi sentirà identificat amb això. És clar, aquesta és la imatge que he de copsar. Sí? Mandy, no és personal, és l'art. Gràcies per entendre-ho.